Los homes de la terra, los lauradors, los segadors, los pastors, los brenhaires, tots los qui s'abaixen sus la tasca tan viva, e açò des impus generacions, tots los qui són estacats per aradits de carn i de sang a un lloc sus la ribera, lo plateu, la muntanya, lo costalat, non sabin la noblesa, la beutat d'un home ensarrada sur la destrau, premuda sur l'asta de la dalia, com claverada sur la paix. Non sabin lo prez d'aquest estacament a les causes e au debes de tot dia. Com l'auset pigallat canta sen saber qu'ei l'ornament du casalà, l'homi de la terra, o picat a l'os, non sap so qui bou. Aquest home, demorat dur e primitiu, qu'ei natre sense plumat, que sap la vida e la mort dos animals, de las plantes e perçu el pes de la gent. Donc, és un llibre de Roger La Passada, donc un autor biarnès que s'exprime en gascon. Donc, aquest llibre est causit pràmont du títol, sonc una rida amistós. En aquest títol que cap tota l'humanitat, la doçor, la tolerància d'aquest home. L'estrage que he causit que parla dos homes de la terra, que pareix ser una causa importante a Roger La Passada. Et donc, que parle també de la natura, de l'environnement dins son llibre, les bèsties, les plantes són personalitzades, que hi ha una sorta d'antropomorfisme de les bèsties, els cans que veuen els homes, els arbres que es procegen de l'aigua dels rius, que hi ha tota aquella poesia també que m'ha agradat. Au nivell de la llengua, penso que Roger La Passada ha fet l'esforç d'escriure dins una llengua accessible a tots els qui llegeixen en Occitania i el llibre també que s'escrit dins una llengua de bon comprendre dels debutants, penso que són de contes o de novel·les que parlen a tots i penso que pot estar de bon comprendre tant la llengua d'ossiars, els provençals i a tots els qui volen començar a llegir un llibre vertader, que són de novel·les, que són de textos bracs, que es pot llegir dins el desordre, també. Que penso que és un home dont la pertinença és feta de cercles concèntrics, és a dir, per exemple, el Biarn, la Gascogne, l'Occitania, la França, l'Europa i el món sencer. També els aujos, els contemporaneus, els joves, les generacions futures, que ja el passat, el present, l'avenir. Tot això que funciona, penso que funciona tant, que part de son punt d'ençoçon, de Biarn, mais que és obert sus el món sencer, que és aquella tolerància que jo cercava en tornant a la cultura occitana, que l'he trobat aquí en aquest llibre.